Et vull explicar una cosa que fins fa poc semblava impossible, com d'un altre món. Saps que aquí, a Catalunya, hi ha nens i nenes que pateixen? La pobresa ataca un de cada 4 infants en el nostre país i la xifra no para de créixer. Quan una família viu en precarietat, els seus fills també. Allò més bàsic no ho tenen assegurat i tot es fa molt més difícil. És com començar una cursa, la cursa de créixer amb clar desavantatge. Hi ha més obstacles que ningú. Sí, la pobresa condiciona molt el futur de molts infants d'aquest país. Posa't per uns segons al seu lloc. Qui t'ajuda a fer els deures quan a casa treballen tantes hores? Qui repassa amb tu les mates si t'han quedat per setembre? On pots trobar un punt de seguretat? Qui et motiva a esforçar-te? En qui confies quan tot trontolla? Qui t'anima a perseguir els somnis quan els dels pares s'han trencat? Posa't per un segon al seu lloc i digue'm que no hi podem fer res. No pots dir, oi? Jo tampoc. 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 El Casal dels Infants ajuda aquests nens a superar cada obstacle per difícil que sembli. I per això jo em comprometo amb ells. Tu també ho pots fer. Busca els restaurants que col·laboren amb l'iniciativa. Salta la tapa solidària. I ajuda'ns a sumar esforços contra la pobresa infantil. I sisplau, explica-ho a totes les persones que coneixes i que creguis que no es quedaran indiferents.